Al llarg de la meva vida, me n'he fet un tip de fregar i netejar la casa Duran. Però he de reconèixer que també hi he pres moltes coses. Quan vaig arribar del poble, no en sabia res d'aquella casa i de la família. I vaig tenir sort de la Carmeta, la cuinera. De vegades, l'ajudava a pelar patates per la verdura del vespre. «No facis espeles tan gruixudes, que t'emportes mitja patata!» Això sempre m'ho havia de dir en un moment o altre. I mentre avançàvem la feina, sovint em parlava d'altres temps en aquella casa. Quan les minyones baixàvem a primera hora del matí del segon pis a la cuina, em deia la Carmeta, la senyora Elisa ja ens hi esperava per tal d'organitzar la feina del dia. Qui havia d'anar al mercat, què s'havia de comprar, quins menjars s'havien de fer, què s'havia de netejar, a quina hora havia d'estar a punt la xocolata calenta o el refrigeri si hi havia convidats o era dia de rebre. I tot es posava en marxa. Quan tot el servei ja feinejava, la senyora es dedicava a llegir, a escriure cartes o feia labors a la saleta, de vegades en companyia d'alguna amistat. Però no passava dia que no anés a pregar la sumptuosa capella que a mi em tenia ben embadocada i no podia deixar d'admirar els 3 angelets a qui l'artista havia pintat la fesomia dels 3 fills de la senyora Elisa. Sembla que aquesta pintura és obra d'un artista molt important que feia retrats de personalitats rellevants, que va decorar moltes cases bones i aquí a Cervera i tenia una escola de dibuix. I ara he sabut, a mi que m'agraden tant les ballades de gegants i nans, que el gegant negre que treuen per la festa major és obra seva. Ai ves, Pau Béjar es veu que es deia aquest pintor. El marit de la senyora Elisa, el senyor Agustí Duran i Ferreres, després d'esmorzar i llegir el diari, s'acostumava a quedar al seu despatx, ocupant-se dels seus negocis, i no era pas conscient de tot el tràfic que hi havia a la casa. M'havia explicat la Carmeta que el senyor Agustí era advocat. Treballava al registre de la propietat i s'havia significat molt a Cervera perquè hi liderava el Partit Liberal. Es veu que cobrava rendes de les moltes terres que posseïa i que, a més, tenia un parent a Puerto Rico que havia fet molts diners amb una fàbrica de tabac. I que la seva dona, la senyora Elisa, tampoc no es quedava curta, perquè provenia d'una família molt rica de Barcelona que tenia avantpassats a Cervera. També m'explicava que la família Duran, tan ben posicionada, provenia de menestrals espardenyers, semolers i fusters que havien viscut a Cervera feia més de 100 anys, que es veu que van anar comprant terres i rebent rendes i es van fer molt rics. Ai, caram! Dit així, sembla ben fàcil, oi? No, si ja es notava ja que era una família rica. Recordo el primer dia que em van manar que tragués la pols i fregués la banda noble del pis. Quan vaig entrar en aquelles estances, em vaig quedar tan parada que em faltaven ulls per admirar els papers pintats de les parets, les indianes de les tapisseries, els dibuixos del trespol que no s'acabaven mai, la fusta treballada dels mobles, els marcs daurats dels quadres, els cortinatges de domàs que anaven del sostre fins a terra, el piano, els trinxants i els armaris amb mirall, les vitrines, les vaixelles, els canelobres, les cadires i sofàs encoixinats, les capçaleres dels llits tan guarnides, els grans llums d'aranya que penjaven dels sostres. Quan vaig tornar a la cuina, li vaig dir a la Carmeta: «Reina Santa, quin luxe que hi ha a l'altra banda del rebedor! A fe de Déu que quan deurien fer les seves tertúlies, les seves festes musicals o el que fos, els convidats deurien quedar ben bocabadats de tot allò que veien». «Ja ho pots ben dir», em va contestar ella, «i això és justament el que volien. De fet, és el que volen tots els senyors, mostrar la seva posició social de la manera més opulent possible». Però ara que ja sóc més gran i em conec tots els racons, les coses són ben diferents. La senyora Elisa fa temps que va morir i la casa habitualment és tancada, llevat de l'estiu. Arribats al bon temps, venim 2 minyones, una joveneta i jo, i ho netegem tot, abans no vinguin a passar les vacances el seu fill, el senyor Agustí, la seva dona, la senyora Hermínia Grau i Aimà, i les filles.
Quan és aquí a Cervera, la senyora Hermínia, també veig que escriu cartes tal com feia la seva sogra. Però, fe de Déu, que deuen ser de caire molt diferent i a la força s'hi ha de notar que ella va ser educada d'una manera més liberal. Sempre m'he adonat que té les seves pròpies idees i li agrada ser independent. «Jo no vull que ningú es posi les sabatilles per parlar amb mi», li he sentit dir. Sovint passen a veure-la persones d'aquestes a qui ella escriu. Acostuma a ser gent de molt bona classe i molt interessada pels llibres i per les idees. Mare meva, si la veia moderna jo, la senyora Hermínia. Un dia la Carmeta em va dir: «Noia, tanca la boca, que quan te la mires sembles ben beneita». Però és que quan venen ella i el seu marit, és com si en aquest pis les portes i les finestres fossin més obertes i s'hi respirés més bé. El nom del seu marit, Agustí Duran i Sampere, surt molt sovint als diaris. Es veu que ha fet una feina molt important als arxius històrics de Cervera i de Barcelona, d'on és el director. Es tracta d'allò que la Carmeta en deia remenar i endreçar els papers antics. També, durant la guerra, va ser el responsable de protegir els documents de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Els diaris també expliquen que el senyor Agustí ha tingut molt interès a donar a conèixer la nostra història i a crear museus que l'expliquin a la gent, tant aquí a Cervera com a Barcelona. És una persona molt valorada per tothom, menys pels franquistes, que una mica més, i no li deixen continuar la feina que sempre ha fet. Sembla que li van fer un judici tot, de depuració, en deien. Comparteixen amb la senyora Hermínia aquesta dèria pels temps passats i sempre han explicat tots dos que no volen conservar l'ala noble de la casa Duran tal i com està, només pel fet que hi ha coses molt boniques i de molt valor, sinó que la volen mantenir així perquè ens parle de la nostra història, de la història de finals del segle XIX i de principis del segle XX. Ara me'n torno al meu petit poble i m'emporto un llibre que ha traduït la meva mestressa, la senyora Hermínia, que ja fa temps que fa de traductora i que me l'ha regalat. Jo no estic gaire avesada a llegir, però aquest el llegiré, ni que sigui algun trosset, perquè a més diu que és un llibre que, com la meva mestressa, defensa les dones. Al llarg de la meva vida me n'he fet un tip de fregar i netejar la casa Duran, sí, però he de reconèixer que també hi he pres moltes coses.